T'agradaria cuidar el planeta, estalviant la factura de la llum, facilitar els beneficis econòmics, socials i ambientals i independitzar-te de les grans empreses energètiques? Sí, aquelles empreses que et truquen cada 2x3 per vendre coses que ni necessites ni entens. Doncs no patiu, avui descobrirem tota una revolució que ha arribat per quedar-se: les comunitats energètiques locals. La Unió Europea va incorporar l'any 2018 un nou actor en el sector de l'electricitat, les comunitats d'energia renovable, o més conegudes com les comunitats energètiques locals. Les comunitats energètiques permeten la implicació dels pobles i ciutats en la transició energètica per plantar cara al canvi climàtic. Aquestes comunitats desenvolupen recursos renovables de manera sostenible i ofereixen serveis energètics que permeten als seus membres gestionar el seu consum de manera eficient i intel·ligent. Una comunitat energètica la podeu formar, per exemple, tu, els teus veïns, els comerços del teu barri i l'Ajuntament, per tal de consumir i gestionar la vostra pròpia energia. Així passareu de ser agents passius a ser agents absolutament actius i protagonistes de la transició energètica. I quina seria la millor fórmula que s'adapta a aquest tipus d'experiències? Efectivament, una cooperativa de consum. Aquesta no te l'esperaves, eh? A Alemanya existeixen milers de petites cooperatives de consum locals que s'han convertit en actors rellevants del nou mapa elèctric alemany. Aquestes veïnes i veïns alemanys comparteixen l'energia renovable en una ràtio de fins als 2.000 metres. Ara bé, no cal que anem tan lluny. A la geografia espanyola trobem moltes iniciatives de comunitats energètiques que han anat emergint, com València, Mallorca, Navarra o Catalunya, entre molts altres entorns. Però ara al·lucinareu, perquè en pocs espais hi ha hagut un cas tan sonat com el d'Osona, situada al centre geogràfic de Catalunya. Amb els seus 50 municipis i poc més de 160.000 habitants, en aquesta comarca s'ha generat un gran volum de comunitats energètiques, fins al punt que en més de la meitat dels municipis els veïns i veïnes s'han organitzat per a crear una cooperativa de consumidors, amb l'objectiu de ser una comunitat energètica local. I la dada és encara més contundent quan es comprova que els municipis en els quals s'ha creat una comunitat energètica representen el 96% de la població de la comarca d'Osona. Això vol dir que el tema ha de ser prou interessant perquè s'uneixin, aprovin uns estatuts, aportin un mínim de 3.000 euros de capital entre un mínim de 10 persones sòcies i hagin superat les complicades passes dels registres de cooperatives. La gent de poble serveix. Cosecha propia, señoras y señores. La força que s'ha generat és tal que ja s'ha constituït una cooperativa de segon grau. Falta informativa. Una cooperativa de segon grau és quan dues o més empreses, de les quals com a mínim una ha de ser una cooperativa en actiu, s'ajunten per fer una altra cooperativa formada per més cooperatives. Aquesta cooperativa de segon grau, que han creat les cooperatives de consum d'Osona, s'ha batejat amb el nom d'Osona Energia i en aquests moments dona servei a gairebé més comunitats de fora de la comarca que de la pròpia comarca. Això de les comunitats energètiques, com dèiem, ha arribat per quedar-se, expandir-se i convertir-se en una gran oportunitat. Comencem d'una vegada per totes a posar les persones al centre i respectar la nostra única casa, el planeta Terra.